a què has entrat a treballar? Jo soc la Mercè i també soc mestra i treballo a Barcelona com a professora de primària. I aquest projecte ens va engrescar tant a la Teresa com a mi i fa un any i mig que estem en aquest projecte i realment a mi em fa molta il·lusió perquè són superagraïts la gent que ve i el treball que fem aquí, Teresa... Sí, treballem la llengua oral, perquè la major part dels que venen, dels alumnes ja fan el treball per escrit amb l'Ajuntament i llavors vam pensar que seria bona idea fer un treball oral, més a partir de jocs, de làmines de diferents situacions quotidianes de la vida i que se'ns servís per al dia, per sortir, per anar a comprar, per demanar un paper, aquest tipus de situacions. Les coses més quotidianes, no? Vull dir, saber si han d'anar a comprar alguna cosa, a les coses de la casa, de la vestimenta, de si han d'anar a demanar en un bar un cafè i el que han de pagar i el que no han de pagar, i converses així perquè puguin anar desenvolupant pel carrer, quotidianes. I realment estem molt contentes, no? A mi em sembla també un dels meus objectius que fos un tema de cohesió social, o sigui, d'estar amb gent que no té la nostra cultura i poder compartir, que ens veiem també propers a ells. Llavors, el que volem demanar és animar la gent que vingui amb nosaltres, que això és gratuït, que són voluntàries, que ho fem de molt bon gust, que ens ho passem molt bé i que sempre fem coses diferents amb alguna dinàmica. El que vulgui, que s'hi apunti, que vinguin, que estem molt contentes i que com més serem més riurem. I tant, són els dijous a les 6 de la tarda, una horeta. Sí, a vegades l'allarguem una mica més, però vull dir, perquè ens ho passem bé.